Anem a l'entrevista d'avui, al Despertador d'U Ràdio. Tenim com a convidada, ja us ho havíem anunciat abans en arrencar, Anna Besaldú, que és la secretària general del PSPB, Ports Maestrat, a més diputada a les Corts Valencianes. I, com no, arriba el moment de fer balanç del que ha sigut el 2024, també d'encarar el 2025 i veure tot allò que destaca i també aquelles mancances en les execucions per part del govern. Així que anem a saludar-la ja, primerament. Anna Besaldú, benvinguda, molt bon dia. Bon dia, gràcies a tots. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. T'agafem entremig de festes, abans de començar en tot això. Com han anat? Bueno, pues molt bé, perquè te retrobes en la família, moltes comilones, ja sabeu que en aquestes dues comarques que estem tan proper ho celebrem tot de la mateixa manera, no? Al voltant d'una taula on estem tots i on està ple de les menjars, que són típics de Nadal, perquè a la nostra comarca també és típic fer els canelons per a Nadal, com aquí a la vostra comarca. I bueno, pues, la veritat és que bé, buscant hueques també per a no perdre l'activitat, que és el que toca. Molt bé. Doncs vinga, sí, al final la gastronomia és molt important i sempre insistim, i nosaltres aquí en som molt experts, ho podem dir així, de buscar a més bons productes per a la nostra taula, encara que després hi entrarem. Agricultors i pescadors tampoc no ho tenen fàcil, per tant, per no fer-ho tan difícil, ajudar i contribuir. Anem a fer una mica ja d'intro general i de context, perquè tanquem 2024 demà mateix. I ha sigut un any que a nivell de comarca, de treball que s'ha fet des del grup i també del govern valencià en general i com a diputada a les Corts, com valoraries? Ha sigut un any, i sobretot marcat estos últims mesos per unes gestions una mica que s'han posat en interrogant. Bueno, la veritat és que ha sigut un any políticament parlant en el País Valencià bastant inusual i caòtic, no? Jo recordo ara fa un any i mig quan el Partit Popular va arribar al govern valencià de la mà de Vox. El titular que ens deia el senyor Mazón era el gobierno de los mejores. En un any i mig portem el tercer govern, 3 remodelacions de govern en el País Valencià, el qual, evidentment, això ralentitza qualsevol desenvolupament de qualsevol política, porta a que si el pressupost inicial ja siga molt complicat d'executar. De fet, a hores d'ara, les dades que tenim tancades a 31 d'octubre, el govern valencià no ha executat ni el 50% del seu pressupost. Això vol dir que moltes ajudes no han arribat, ja no només als ajuntaments, sinó a qualsevol sector que pugui rebre-les, com havies tu introduït el sector primari, l'agricultura o la pesca i moltíssimes altres coses més. I clar, s'arremata l'any en una greu catàstrofe, la més greu que hem patit en el País Valencià des de fa segles, on tenim més de 220 morts damunt de la taula i en un president de la Generalitat que no estava en el moment pitjor de la nostra història i no ha pres les mesures que tenia que prendre en aquell moment, donat que tenia totes les competències per a poder salvar vides. Quantes vides s'hagueren pogut salvar si s'hagueren pres les decisions, si hagués estat al lloc que tocava? No ho sabrem mai, però jo crec que moltes. I unes soles haguera valgut la pena que hagués estat on tocava. I tot això costarà moltíssim i començarem l'any en una gran incertesa. La Generalitat Valenciana no ha presentat els pressupostos de la Generalitat, uns pressupostos que evidentment tenen que estar molt centrats en aquesta reconstrucció, però també no podem deixar a ningú detrás i tenim que pensar en tot el país, però el que és veritat és que a hores d'ara l'únic que sabem és que probablement a mitjan gener, perquè s'havia habilitat el mes de gener per a poder tindre activitat parlamentària, però de moment l'únic que sabem és que pot haver un ple extraordinari, evidentment, però que no parlarà, que no serà el ple de pressupostos. Entonces, és un govern que està absolutament esgotat i que
pues pensem que el que té que fer el senyor Mazón és anar-se'n a casa, convocar eleccions i que siga el poble valencià el que decidisca qui vol. Ja no que comenci la reconstrucció, perquè encara estem en fase de l'emergència, però sí el poble valencià tindria que dir en mans de qui vol estar. Tot i que ens hem centrat molt els mitjans de comunicació en este focus, evidentment, de la catàstrofe la Dana, pel que implica i als voltants de València, evidentment també la nostra zona, no?, que és la nord de Castelló, pues, també té moltes necessitats. De fet, els aiguats també van tocar, són molts els municipis i sobretot més menuts d'interior que s'han unit per reclamar ajuts i millores, per també la reconstrucció i sobretot per a la gestió de la sequera, perquè no oblidem, no?, que unes setmanes abans de tot això estàvem parlant de manca de recursos hídrics, estàvem parlant de molts problemes i tot això, encara que ens plou i ens soluciona temporalment el problema, s'ha d'actuar, perquè això pot tornar-se a repetir i són moltes les persones que estan afectades, no? Sí, evidentment. Jo crec que en el problema... Bueno, el canvi climàtic és algo que tenim ahí, que els científics sempre tenim que anar de la mà de les ciències i no podem fer elucubracions. Ja fa molt de temps que venen advertint de que hi ha un problema d'escalfament global. Això provoca, entre altres coses, les danes, no? Aquestes temperatures altes en la Mediterrània i que quan se topeten en la zona continental pues és quan esclafen aquestes danes i tenim èpoques de llarga sequera i tenim èpoques pues, en catàstrofes que diluvien. No? I per tant s'han de prendre mesures estructurals absolutament per a pal·liar pues, totes aquestes coses. No? Pues, en l'agricultura tenim que pensar que tenim que apostar perquè la ciència ens diga o que s'investigue com reconvertir les nostres plantacions per a que siguin més resilients davant del canvi climàtic, totes les mesures que se tenen que aplicar per a aconseguir també que la pesca tinga futur, no? I bueno, un munt de coses que tenim que ficar damunt de la taula i, com te dia, prendre mesures estructurals. Jo no sé ben bé com esteu en la zona de les Terres de l'Ebre, però jo sí que te puc dir, per exemple, en quant a la sequera. I ara vull parlar de l'aigua de boca, perquè si la sequera és un problema per al sector primari, per a les persones i per la nostra vida també, no? Tenim pobles on l'aigua que ens surt dels pous només arriba el 50% a les cases. Això vol dir que hi ha un 50% que se perd per el camí. I per tant tindrem que començar des de la Generalitat i des de la Diputació a activar mesures estructurals per a que puguem anar adelantant-nos als problemes, perquè ara sí, després de la Dana i després de les plogudes, pues, bueno, el pantano d'Ulldecona el tornem a tindre ple d'aigua i els aqüífers s'han recuperat. Però això no vol dir que en poc de temps poguéssim tornar en una situació greu de sequera. I el primer que tenim que fer és arreglar tot allò que està a la nostra mà, perquè no està a la nostra mà que ploga i que ploga en coneixement, però sí arreglar tot allò que pot assegurar que poguéssim estar estalviant o sent eficients en tot el que és l'abastiment de la red de xarxa potable. Això per un cantó, però evidentment per a totes aquestes inversions i per a fer tot això calen uns pressupostos que ara ens comentava, encara no estan, se'ls espera, però veurem quan, no? I també este pressupost és el que marca el full de ruta de les principals inversions que, a més, i per tota l'activitat que aneu generant des del Partit Socialista i que ens arriba a la premsa, són moltes necessitats, per exemple, en educació o en tema d'agricultura o en sanitat. El canvi de govern s'ha notat? És menys sensible en aquestes qüestions més socials? Podem dir-ho així per englobar-ho? Bueno, jo no és que crega que sí, és que les dades això mos ho diuen. És un govern que no aposta per lo públic, que lo públic és allò que ens iguala a tot el món en drets i, per tant, no aposta per l'educació pública, no aposta per uns serveis socials públics, una red de residències o de centres de dia públics, no aposta per res que tinga que veure en lo públic, ho fia tot
al sector privat i una de les primeres mesures que va prendre este govern és ralentitzar i intentar eliminar el programa Edificant, que sabeu que és un programa per a la construcció i per a la rehabilitació de col·les i instituts públics que va ficar en marxa el govern de Ximo Puig, on molts de pobles de qualsevol color polític va poder fer noves les seues escoles. En la nostra comarca, un dels exemples més emblemàtics és el Jaume I de Vinaròs, que sabeu que era un col·le que s'havia passat 15 anys o 16 en barracons i que gràcies a aquest programa se va poder fer, o el col·le de Canet lo Roig, o el col·le de Sant Mateu, el meu col·le, que és una infraestructura de la que estic molt orgullosa també, no? On els recursos se van ficar per a que els pogueren fer. En aquest moment hi ha delegacions fetes i obres que estan pendents de començar, però n'hi ha altres que s'han abandonat, com per exemple un institut a Benicarló, que no sabem que s'ha eliminat o s'ha borrat del programa Edificant. La conselleria diu que el faran recursos propis, però no hi ha cap moviment i jo m'agradaria equivocar-me, però no el veurem ni tan sols el projecte en esta legislatura, estic convençuda. O en Vinaròs, el Centre d'Educació Especial Baix Maestrat, que acull, ja sabeu, a xiquets discapacitats i que és absolutament necessari reformar i reubicar, no? Perquè ara mateix està en un lloc on els xiquets no és el millor lloc possible per als xiquets i les xiquetes que hi ha allí, i tot això està absolutament parat. No sabem com va desenvolupar-se, pensem que no va a tirar endavant i que si no canvia una altra vegada el govern serà molt complicat que això tiri avant, i molts de col·les pendents en pobles més menuts de la nostra comarca, com per exemple en Xert, que també estaven esperant el programa Edificant, i en altres pobles. No? I una cosa molt important, que no només el programa Edificant existia o estava pensat en els pobles més grans, inclús en els pobles més menuts, on són CRAs, col·legis rurals agrupats, i també han tingut l'oportunitat de tindre col·legis dignes. No? Al final, penseu que en la nostra comarca, en la província de Castelló en general, però en la nostra comarca, en la comarca Ports Maestrat, el 85% dels pobles tenen menys de 1.000 habitants, i per tant els serveis són... oferir serveis de qualitat és la base i el primordial per a la lluita contra el despoblament. No? O ara que estem parlant d'educació, vull dir, el govern de la Generalitat s'ompli la boca dient que ha fet universal i gratuït el 0 a 3, la primera etapa d'educació infantil, i això no és veritat. És gratuït en aquells pobles on tenen escoles infantils reglades. Però als pobles més menuts, on no tenen escoletes infantils, o bé municipals o bé privades, no tenen l'oportunitat d'esta escolarització gratuïta. El govern de Ximo Puig va començar en aquesta gratuïtat universal, concertant en escoles privades, en escoletes privades, concertant en escoles públiques municipals, però també obrint aules en els col·legis públics. I per tant, el 2 a 3 era gratuït i universal en el govern de Ximo. Ara el 0 a 2 no és universal perquè ni a Rossell, ni a Canet, ni a Xert, ni a Catí, ni a tots els pobrets més menuts, on la iniciativa privada no té aquestes inversions perquè no els és rentable, perquè hi ha menys xiques, no tenen aquestes oportunitats. No? Per tant, jo crec que això és una cosa que tenen que repensar, perquè la lluita contra la despoblació és passa per aquí, no? Absolutament, per als serveis bàsics. O, parlant d'un altre servei bàsic que trobem indispensable en la nostra comarca, sobretot també perquè tenim molts de pobles on la mitjana d'edat de la població és molt alta. Hi havia un programa que se deia el programa Convivint, que establia una sèrie d'infraestructures de residències públiques per a la gent major i centres de dia, que és el que necessitem, no?
i que també en aquest moment han borrat del mapa i del pressupost de la Generalitat. Només estan en marxa aquelles residències que el govern de Ximo havia començat, i jo tinc que dir que a mi a Sant Mateu ens va tocar la loteria i als pobles de la comarca, perquè nosaltres la tenim en marxa, és una inversió de 10 milions d'euros, però en aquest moment estan eliminades del pressupost la residència d'Albocàsser, un centre a Alcalá de Xivert, un altre centre de dia a Traiguera, a Vinaròs, però a més això en un agravant molt greu, perquè els ajuntaments davant d'aquesta previsió han fet inversions per a urbanitzar carrers, per a que aquests solars tingueren tots els serveis per a poder fer després aquestes obres. Unes inversions que hagueren pogut destinar a una altra cosa, però pensaven que això era el prioritari. I ara tenen un govern de la Generalitat que els està fallant, però no està fallant als ajuntaments, està fallant a la ciutadania, no? I això és el que no arribem a entendre. Ja. Sí, perquè al final els ajuntaments fan la gestió, però en qui repercuteix tot això és en les persones, i tant des que es naix i la gent més gran són els que necessiten tots aquests recursos per a una vida digna, per evitar que aquestes zones també se despoblen tal com bé dies, perquè al final, si tot això no està, on aniràs? A buscar on està, abandonant tota aquesta zona d'interior, que a més és una zona molt bonica, que es veu molt bé. I fent una miqueta de parèntesis, ja que insisties en Sant Mateu, que al final és el seu poble i com a alcaldessa, està contenta i suposo que encara s'ha vist més, no, també este gir, perquè ve d'aconseguir moltes infraestructures que repercuteixen bé per al municipi i en general per a la comarca, i és com un canvi 100%. És abismal, no? Per exemple, i per ficar un exemple molt pràctic per a que la gent ens entengui, no? Pues la Generalitat Valenciana, els ajuntaments, sobretot els ajuntaments més menuts, ens donava uns diners per al transport a demanda, perquè sabeu que tenim molta manca de transport públic, sobretot en els pobles de l'interior, i això facilitava que des dels